Durant tot l'any, l'Ajuntament de Riba-roja de Túria realitza actuacions de neteja en diferents zones del riu Túria. És important que el nostre parc natural estigui net per a que els veïns puguen disfrutar de la zona en aquestes èpoques on el bon temps ja s'acosta i la festivitat de la Setmana Santa i Sant Vicent Ferrer fa que milers d'usuaris facin ús del parc natural. Riba-roja de Túria va acollir la presentació del llibre que ha editat l'Ajuntament, La línia de defensa immediata, dels autors Juan Salcácer, José Alexandre i Esteban Clemente. En dies de Setmana Santa, el Parc Natural del Túria es prepara per a rebre la visita de milers d'usuaris i l'atur baixa en el nostre municipi. Estes són les notícies més importants de la setmana. Comencem amb els sumaris. L'Ajuntament de Riba-roja de Túria presenta el llibre La línia de defensa immediata. L'Ajuntament continua realitzant servicis de neteja al voltant del riu Túria. El Parc Natural del Túria, un entorn que conquista a milers d'usuaris. L'Ajuntament va presentar al públic assistent el llibre La línia defensiva immediata en Riba-roja de Túria, dels autors Juan Salcácer, José Alexandre i Esteban Clemente, on es va mostrar el treball recollit del patrimoni de la Guerra Civil. L'ADL va acollir la presentació del llibre La línia defensiva immediata de Riba-roja de Túria, dels autors Juan Salcácer, José Alexandre i Esteban Clemente. Un llibre editat per l'Ajuntament de Riba-roja de Túria, fruit d'un treball de diversos anys per a documentar i resituar oficialment tots els elements d'esta línia de defensa que va construir l'exèrcit republicà per a protegir la ciutat de València d'un possible assalt de les tropes colpistes franquistes. La meva part en este llibre ha sigut pues, l'inventariar i fotografiar part dels elements defensius que tenim al poble, perquè molta gent no ho desconeix, no coneix tota la línia defensiva. Saben que a Riba-roja tenim trinxeres de la Guerra Civil, però no saben que tenim tant de patrimoni d'esta part de la història del poble. De fet, fins i tot jo mateix, quan comencé a investigar sobre aquest tema ja fa en el 2011, quan estava en la Turistinfo, estava buscant, pues, donant-li el coco per buscar noves rutes, noves activitats a fer, i jo coneixia que en el cementeri hi havia unes trinxeres, que de xicotet he dit als meus amics, però no sabia que havia tant de patrimoni, perquè a banda en el cementeri, tota la zona de València, la Vella, tota la zona de la Vallesa, la zona del Polvorí, està plegada de búnkers, de nius d'ametralladores, de elements defensius que daten de la guerra. I arran d'investigar i buscar i contactar amb gent, pues, contacté amb els altres dos autors, amb José Alexandre i Esteban Clemente, i entre els tres pues, això, ens passàvem informació, quedàvem moltes vesprades per anar a patejar-se la muntanya, buscant aquestes restes defensives. Jo empiezo con la catalogación de los elementos de la línea arquitectónica de la Guerra Civil en Riba-roja, contacto con Juansa, y al equipo se suma Esteban Clemente, que es un especialista de la Guerra Civil. Mi parte de esto, aparte del texto que llevo en el libro sobre la línea defensa inmediata en concreto, el mayor trabajo es la fotografía y la ubicación de cada uno de los elementos que componen la línea defensa inmediata. El resultado del libro pues, es una serie de textos que pueden ser un poco más tanis, de donar una introducción general a lo que es la línea de defensa inmediata, a lo que va a ser la batalla per València i la seva majoria un important reportatge fotogràfic perquè tot el món pues, pugui conèixer lo que és un búnquer, lo que és i tot lo que té pues, a pocs metres de sa casa. Entre el públic assistent, la coordinadora en defensa dels boscos, Ecorriba, i professors i experts com Marcos Gil, que també va portar un inventari de les trinxeres. Durant la presentació també va participar el regidor de Turisme i Patrimoni i a més va recolzar la publicació amb la seva assistència la diputada Mercedes Berenguer. Va ser una ferramenta fonamental per a conèixer el nostre patrimoni bèl·lic, per saber on està, com està i per mantindre-lo, que és la idea que volem i donar-lo com a un recurs cultural, turístic i el que hem dit també educatiu i fomentar
la cultura de la pau. Ja fa molts anys que la gent de la Coordinadora del Bosque va estar lluitant, com s'ha comentat així, perquè tot això pogués anar endavant, i la veritat és que és una satisfacció que al final s'ha reconegut en el pas del temps un bé de rellevància local, perquè això estimula el coneixement del patrimoni, el coneixement de la història, el coneixement de lo que ha passat en la vida, i això és important per a tots, perquè si no podem caure en els errors que s'han comès anteriorment. Que així estiga tota la gent, és que ha replegat, la veritat és que el recull de fotografies és espectacular, el mirarem amb molt deteniment, és d'agrair, perquè pensar en la nostra vida, el nostre patrimoni, allò que no es vol, no es cuida, per tant, jo crec que és una idea més encertada, i avui, a més, que és un dia on és el dia que se celebra en general, en quasi tots els pobles, s'ha celebrat el tema de la llei de memòria històrica. La presentació avui crec que ha sigut més que encertada, sinó que un plaer i a continuar en aquesta línia. L'estudi ha permès localitzar més de 500 punts i descobrir noves zones amb posicions defensives que es desconeixien fins ara. De fet, el terme ha quedat dividit en 5 zones: la Vallesa, València la Vella, Espous, el Polvorí, els Carassols i finalment la zona del cementeri Seminar. El següent serà un catàleg municipal que els arreplegui. Els veïns que van assistir van quedar agraïts i emocionats pel treball realitzat i per descobrir l'enriquiment patrimonial del municipi. Me parece muy curioso y es una cosa que conozco una parte, pero otra parte no. Me lo comentó un día Juanxa, a raíz de lo de los pueblos, y dice, pues yo estaba menos haciendo un libro de esto y me parece muy interesante que se recupere el patrimonio y se dé a entender, porque es parte de la historia nuestra. Pues me pareix molt interessant. De fet, bueno, pues la curiositat mos ha picat moltíssim, perquè entre els autors que firmen este llibre hi ha uno del poble, un xic del poble, i mos ha paregut curiós i interessant, no? A més, el mateix títol ja llama l'atenció per a vindre a curiosejar i a veure de què trata este llibre que mos presenta avui així en l'ADL. A mi me pareix molt correcte, perquè tot lo que siga traure coses de la història de Riba-roja, pues és plausible pel poble. El conjunt de municipis que estan esguitats per aquestes particulars fortificacions han conformat l'Associació de Municipis Vinculats a la Immediata, l'última actuació darrere de la conservació i visibilització d'estos preciats monuments és la publicació d'este llibre. L'Ajuntament de Riba-roja de Túria, en col·laboració amb altres entitats, fa possible que el nostre parc natural i el riu Túria es mantinga net perquè milers d'usuaris i veïns puguen fer ús d'ell durant tot l'any. El Parc Natural del Túria, el més visitat d'Espanya, on cada cap de setmana acull a 10.000 persones aproximadament. És famós per les seues rutes a cavall, en bicicleta o a peu. Té més d'un milió d'usuaris anuals i engloba diversos municipis que participin en el seu cuidat, com són València, Villamarchant, Pedralba, Manises i Riba-roja. La regidoria de Medi Ambient de l'Ajuntament de Riba-roja de Túria, a través de la Confederació Hidrogràfica del Xúquer i la Generalitat Valenciana, treballa conjuntament en un acord amb diferents municipis, el Parc Natural, la Coordinadora en Defensa dels Boscos i d'Ivalterra, anomenat Associació de Municipis Vinculats al Parc Natural del Túria, amb l'objectiu de promoure la millora ambiental del parc i la coordinació d'iniciatives polítiques i ciutadanes en relació al Parc Natural. D'esta manera, la regidoria també treballa amb el tall de la canya amb maquinàries pròpies de l'Ajuntament, amb la neteja, el manteniment i la repoblació de la flora per a evitar que aparega el rizoma i la canya. Un problema que es veu afectat entre els usuaris del Parc Natural quan passegen o fan esport. Ells, els usuaris, veïns i esportistes de la zona, estan contents per veure la millora de la zona de Riba-roja en el Parc Natural del Túria. Està prou bé, per lo que n'hi havia fa dos o tres mesos està prou bé, i per la bicicleta i tot això està prou net, i així els xiques poden jugar i tot això, que està prou bé. Venimos a menudo aquí al parque porque nos pilla lo de casa y las instalaciones están bastante aseadas siempre. Yo de hecho colaboro con Calla, que va a hacer las limpiezas de vez en cuando, y la verdad es que se cuida bastante. Pues me pareix molt bé, han fet un treball de categoria, això estava ple de porqueria i ara se pot estar molt bé, i me pareix que ha estat un treball ben fet, estic content en la realització del treball. Esta zona està molt bé, la verdad, yo la zona no la conocía y la verdad es que me ha sorprendido que está muy aseado y muy agradable, la verdad, para mi bicicleta. Venim per esta zona prou perquè venim de la canya, i sobrepassar per així, clar, la neteja de tot això, o sea, un manteniment se nota. Pues me parece genial, porque la verdad es que ya estaba muy echado a perder, cada vez era más difícil pasar por aquí, más peligroso,
y la verdad es que como se ha quedado ahora está muy muy limpio y la gente lo va a agradecer, menos riesgo, menos peligro y a disfrutar de esto que para eso está. El parque hasta hace 3 o 4 meses estaba prácticamente impracticable, era peligroso, ahora lo han limpiado y hasta parece que sea otro camino. Els treballs des de la regidoria continuaran amb la coordinació en totes les poblacions per a mantindre més recursos i per a que els usuaris puguen disfrutar d'aquest entorn, sobretot els ciclistes, els xinets o els usuaris de peu. I també continuaran realitzant-se actuacions en les zones colindants a les urbanitzacions. Una de les preocupacions dels veïns i usuaris del Parc Natural del Turià és veure un parc net per poder disfrutar-lo millor. Per això, el regidor de Medi Ambient, José Ángel Hernández, ens explica com realitzen aquestes actuacions. El Parc Natural del Turià passa per Riba-roja. El nostre municipi és un entorn en el que privilegiat, en el que heu d'estar ben cuidat i per a que tots els veïns puguen disfrutar d'ell. Al meu costat, regidor de Medi Ambient, José Ángel Hernández. José Ángel, contamos perquè s'estan fent actuacions per a això, no? Per a que siga un entorn idíl·lic. Correcte, bon dia. Pues efectivament, Riba-roja, afortunadament, passa el riu Túria per ací i pertanyem al Parc Natural del Túria. Moltes vegades se trobem, des que entrarem al govern, se trobem en un problema i el problema és qui és l'encarregat o qui és el responsable del manteniment del Parc Natural. Perquè moltes vegades, jo mateixa no ho comprenc, quan hi ha un problema en el parc natural, no està en condicions, està tot brut, tenim el problema que la gent, en tota la raó, els veïns o no veïns d'unes altres poblacions venen a l'Ajuntament a reclamar. Efectivament, jo també faria el mateix, el poble està ahí propet, però desgraciadament o desafortunadament el manteniment no és responsabilitat de l'Ajuntament. És responsabilitat d'uns altres organismes, unes altres administracions públiques. El parc natural consta de dos parts, en realitat, el parc fluvial i el parc natural. El parc fluvial el controla la Confederació Hidrogràfica del Xúquer o del Júcar, és a dir, del govern central, i el que és el parc natural de la Generalitat. Entonces, com actuem ahí? Què ha fet este govern municipal? Doncs des d'un primer moment vam veure la problemàtica que n'hi havia, que no sols és de Riba-roja, sinó de totes les poblacions que transcorrís el parc natural, i se van reunir i des d'Iniciativa de Riba-roja van crear un lobby, que és l'Associació de Municipis Vinculats al Túria. Per a què? Per a treballar colze a colze, per a tocar les portes corresponents al parc natural, a la Generalitat, a Diputació i, com no, al Govern Central a través de la Confederació Hidrogràfica i demanar més inversions en el manteniment del parc. Perquè nosaltres podem arribar al que podem arribar. No és una responsabilitat nostra, entonces des de la pròpia pressupost de l'Ajuntament no podem fer partides destinades al parc natural. Tot això, fem el que podem. Què fem ahir? Doncs treballar en els mitjans nostres. Com? Per exemple, des d'obres i serveis, utilitzem la màquina per a tallar la canya en el camí, clar, en la part del municipi de Riba-roja, no podem entrar en un altre municipi. Què estem fent també? Per exemple, si ara se n'aneu a l'esplanada del riu, veureu que estem netejant també. Estem fent una neteja molt completa, però no sols neteja, el que també estem fent és repoblació. Repoblació de flora d'ací, de la localitat, de la zona. Flora per evitar que torni a aparèixer la canya. Estem també treballant per llevar el rizoma. El rizoma, diguem, és l'arrel de la canya, que és molt profunda i n'hi ha que treballar en maquinària per llevar-ho. I és molt costós. Entonces, des de Riba-roja i des d'unes altres poblacions estem en constant comunicació en la gent del Parc Natural i també en la Generalitat per a que treballin més ací. De fet, ara estem a punt de tancar un conveni entre totes les poblacions, Generalitat, Confederació i Diputació, en la que col·laborem tots junts per mantenir el parc i que disposem de més recursos, per mantenir un parc que no oblidem que és utilitzat per més d'un milió de persones a l'any. És un parc urbà. Al ser un parc urbà és molt utilitzat
i és un parc que atrau molta gent que ve des de València capital fins ací, fins a Vilamarxant, etcètera. Utilitzat per les bicis. N'hi ha una problemàtica, per exemple, també en les bicis, en els cavalls, sí que és de veres que s'estan posant mesures perquè la gent vagi a espai, perquè el parc natural o el parc fluvial se té que disfrutar per tota la gent, per el que va a córrer, per el que va en bici, per el que va en cavall i perquè el simplement va a passejar. Tots tenim dret a utilitzar el parc. Estem fent accions en la zona del parc de l'Esplanada del Túria. Ara anem a començar a fer accions també en la vorera que n'hi ha en el passeig de les Ànimes també. Està col·laborant Divalterra. Divalterra és, diguem, l'empresa de Diputació que s'encarrega de fer les neteges. En mitjans propis estem treballant en la zona de Treballem, molt sovint en la zona de Masia de Traver, en una zona que és diguem, terreno que controla, entre cometes, l'Ajuntament. Divalterra està netejant el barranc de la Pedrera i va començar a fer unes altres neteges de cara a l'estiu. També anem a fer una actuació en els Pous, en una zona molt propeta a on estan les vivendes i n'hi ha un canyar important, però una actuació important, una actuació de llevar la canya, llevar el rizoma i fer una plantació. Una plantació que també volem agrair des d'ací a la Fundació de la Coordinadora dels Boscos del Túria per la seva col·laboració i que estan treballant ahir també en nosaltres per a, pues això, per plantar flora autòctona, intentar pues, erradicar al màxim possible la canya. Són tarees que estem treballant, és constant, el que passa que tenim molt de terme. Ja fa 4 anys que la Coordinadora en Defensa dels Boscos i l'associació AFEMPES van firmar un conveni de col·laboració per a mantindre net distintes zones del parc natural, entre la que es troba Riba-roja de Túria. A més, a aquesta iniciativa també es va sumar l'IES El Quint, que ja fa 10 anys col·labora netejant el riu Túria. L'Associació de Familiars de Malalts Mentals de Paterna, l'Eliana i Sant Antonio de Benajever, ja porten 4 anys treballant amb la Coordinadora en Defensa dels Boscos del Túria en un projecte de voluntariat en el riu Túria, on tots els dimecres netegen la zona del riu en el terme de Riba-roja de Túria. La naturaleza y los espacios abiertos pues, está comprobado que mejoran lo que es el estado físico y mental de estas personas y de todas las personas en general. Entonces, pues bueno, hace 4 años empezamos un convenio junto con la Coordinadora, no tan solo por lo que es mejorar el entorno, sino pues intentar mejorar su salud mental. Lógicamente también repercute en lo que es el entorno del río Túria. Llevamos diferentes acciones, desde plantaciones, riego de plantaciones de años anteriores, eliminación de zonas del cañar, limpiezas de residuos inorgánicos en lo que es pues fuera del agua, claramente, porque no contamos con los accesos para meternos dentro. Hacemos también clareos en la zona de la Vallesa, en la cañada, para impedir los incendios o en el caso de que surgiera uno, que el acceso para los bomberos sea mucho más sencillo. A més, també realitzen jornades amb els escolars per ensenyar-los zones com les trinxeres o campanyes de sensibilització per a que utilitzen en condicions les zones comunitàries, així com campanyes d'informació i conscienciació de velocitat per als ciclistes per a que respeten les normes de velocitat. Estamos haciendo una jornada de limpieza junto con el IES el KIN, pero nuestro trabajo se desarrolla sobre todo con el convenio que tenemos con AFEMPES y nuestros trabajos de limpieza, riego, plantaciones, pues es realmente con ellos, con la ayuda con la que contamos. Entonces, las limpiezas son sobre todo de residuos plásticos y eso que puedan haber como en el área estancial que estamos ahora. Las plantaciones son en lugares que hace falta un tipo de vegetación, pues lo que hacemos es con el Parque Natural del Túria también, con proyectos, hacer los hoyos y nosotros replantamos y luego hay que hacer un seguimiento de riegos en las primeras etapas para que esas plantaciones pues no se sequen y no se mueran. El proyecto está enfocado en el aprenentatge del ofici de la jardinería a través de la neteja, la replegada de residus i la reforestació de distints trams del riu Túria, com la Vallesa, que va ser incendiada l'any 1994.
Els usuaris de FEMPES tenen l'oportunitat d'aplicar els coneixements apresos en el taller de jardineria que venen desenvolupant des de l'any 2010 mentre realitzen una labor social i col·laboren. Nosotros pues limpiamos los bosques, quitamos toda la suciedad que haya en los alrededores, también compartimos con colegios las tareas que nosotros hacemos para así inculcarles a los chavales los valores de cuidar el medio ambiente y nada, y eso es un poquito todo lo que hacemos y tengo que dar que nosotros no damos vida al bosque, es el bosque quien nos da vida. A esta iniciativa també es va sumar el IES el Quint, que des de fa anys treballa amb els seus alumnes per a que el riu estiga net. Un projecte anomenat Riu Túria Aula Integral, amb diverses accions com l'anàlisi d'aigües, la neteja del riu o el control de la canya amb noves tecnologies com l'utilització d'un dron. Els alumnes són el motor d'aquest projecte i una forma de que ells prenguin consciència. Un dels professors va fer una denúncia pels punts negres que té el riu. Els controls d'accés al riu no s'estan realitzant i se troben any darrere any els mateixos punts negres plens de brutícia. Acabem de netejar un punt al costat del riu ple de borses, de pots de beguda, de botelles, de pneumàtics i això no pot ser. Jo crec que haurien de ser ja més seriosos. No? Està molt bé que la ciutadania actue netejant, però també està molt bé que les autoritats, tant la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, l'Ajuntament i el Parc Natural, controlen definitivament els accessos als punts negres. El Parc Natural del Túria és un paradís per als amants de l'esport en plena naturalesa. Recórrer el cauce del riu Túria en caiac és una divertida i original opció per a disfrutar del pulmó natural de la capital del Túria i dels seus voltants. En els últims anys, el Parc Natural del Túria s'ha convertit en tot un paradís per als quals els agrada practicar esport en plena naturalesa. Ciclisme, senderisme, running són algunes de les activitats més freqüents. Però una altra forma diferent i original de gaudir i descobrir els encants de la zona és recórrer el parc a través de la seva artèria vertebradora, el riu Túria. Des de fa 6 anys, València Adventure, experts en esport, organitza descensos en caia que permeten navegar pel Túria gaudint des de dins de tota la seva bellesa. Descubrimos que realmente para estar muy cerquita de lo que es la capital tenemos un montón de oferta disponible respecto a lo que son actividades al aire natural, ¿no? Al aire libre, deportes de aventura, etc. Obviamente, claro, nuestra actividad estrella es el descenso en kayak por el río Túria. Tenemos tres longitudes diferentes, 5 kilómetros, 8 kilómetros y 12 kilómetros. La verdad es que es una aventura totalmente recomendable, muy sencillita, no es nada técnico. Básicamente es pues eso, remar un poquito y descubrir el parque natural por dentro, que es precioso. A més d'aquesta activitat en el Parc Natural es pot gaudir des del propi riu realitzant rafting. Durant aquests anys participen més de 1.500 persones cada temporada, a més d'escolars en edats compreses entre els 9 i els 17 anys que poden participar en moltes més activitats com l'alquiler de bicicletes de muntanya, entre altres. Iniciació a l'escalada, tenemos rutes a caballo, tenemos circuito de tirolinas y puentes colgantes, tenemos también pues barranquismo y tenemos sobre todo senderismo en el Paraje Natural de las Rodanas, que está dentro del Parque Natural del Túria, y también pues esto, algo de escalada también en esta zona. También tenemos una cosa que está muy chula, que se llama orientación, en la que bueno, pues soltamos a la gente con unos mapas y unas brújulas y vamos haciéndoles como un pequeño circuito de orientación y a veces lo mezclamos pues con alguna prueba de habilidad. El més demandat, els descensos en caiac són activitats aptes per a totes les edats i no fa falta tindre coneixements prèvits per a gaudir d'una jornada navegant en aigües del Túria. Existeixen rutes de diverses distàncies i durades que van des dels 5 km fins als 12. Todo esto lo conjugamos para ofrecer al cliente un producto multiproducto, ¿no? Para que pueda disfrutar de una experiencia agradable tanto de un día como de varios días. Gaudir d'un descens en caiac a tan sols un quilòmetre de la ciutat de València és un dels secrets de l'èxit d'aquesta activitat. Claro, digamos que nuestro principal objetivo es este, ¿no? O sea,
impulsar lo que es el Parque Natural del Turia mediante lo que es el turismo, entre comillas, activo, ¿no? Deportes de aventura o básicamente turismo en la naturaleza, al ritmo que cada uno quiera. Tenemos desde cosas un poquito más técnicas hasta cosas sencillas para disfrutar en familia, pero vamos, nuestro objetivo realmente es ese, que la gente se desplace aquí a Ribarroja del Turia, que es el corazón del Turia realmente, y que a partir de aquí pues ya vamos haciendo diferentes actividades o ofreciendo qué es lo que puede, sobre todo dando información de qué es lo que puede hacer el cliente, las familias o el turista que viene a visitarnos. El próximo dissabte, 14 d'abril, l'empresa València Adventure realitzarà les primeres jornades de neteja del riu Turia de 2018 amb la participació d'una sèrie de voluntaris amb la col·laboració de l'Ajuntament de Ribarroja de Turia. La jornada és gratuïta i consisteix en descendir el riu Turia en caiac amb l'objectiu d'anar arreplegant els possibles residus inorgànics. El nombre de places es limitado. Si estás interesado en formar parte de esta primera jornada, puedes reservar la teua plaza a través del Ayuntamiento o enviando un correo a reservas@valenciaadventure.com. Continuem set dies notícies de la setmana amb la resta de notícies com les jornades per a reflexionar sobre la necessitat de millorar l'estat actual dels polígons industrials e impulsar l'activitat econòmica i es parlarem també sobre l'ocupació al nostre municipi. Alumnes del taller d'ocupació treballen en l'acondicionament del barranc dels Moros. Ribarroja de Turia acull una jornada tècnica sobre els nous reptes de la Llei d'Àrees Industrials. La Regidoria d'Ocupació i Foment Econòmic porta uns anys treballant en el taller d'ocupació, on els alumnes del municipi que es formen i reben un salari treballen per acondicionar distintes zones i així enriquir el paisatge i medi ambient en Ribarroja de Turia, junt a un equip directiu i docent. De empleo es un programa mixto de formación y empleo, el cual su objetivo principal es incrementar la empleabilidad de los desempleados de Ribarroja. Este taller de ocupación va a comenzar fa 3 meses, tendrá una durada de 1 año y es un curso oficial que es va permetre quan acaben el curs i si superen totes les proves, obtindran un certificat de professionalitat que es va permetre tindre una ferramenta més per a incorporar-se al món laboral. Las personas a las que va dirigido el taller de empleo son personas desempleadas mayores de 25 años. También, por otro lado, indicar que tiene una duración de 12 meses, unas 1.920 horas de formación en alternancia con el empleo y la práctica profesional. L'hem posat en marxa amb una subvenció del voltant de 4-6.000 euros del Servef, i l'Ajuntament de Ribarroja també ha fet una aportació al voltant de 50.000 euros. Yo os voy a hablar de la relación que tiene este proyecto del Barranco de Moros con el proyecto Ecorriba. Como coordinador de este proyecto, que quiere poner en valor el paisaje de Ribarroja y dinamizar con ello el territorio y dinamizar el empleo verde, lo que estamos haciendo es intentando recuperar los barrancos como el que tenéis a mis espaldas, el Barranco de Moros, y conectarlo con ecorrutas como la 2 que tenemos hacia el Parque Natural del Turia. En este taller de ocupación, los 20 alumnos que el formen, 10 en la especialitat de jardineria i 10 en la especialitat d'obra o d'albanyileria, a banda de tindre unes classes teòriques, com podeu veure darrere de mi, fan unes classes pràctiques, que això es va permetre
i esperem aconseguir aquests certificats de professionalitat que vos comentava abans. El proyecto deberá desarrollar exclusivamente especialidades enfocadas hacia la obtención de un certificado de profesionalidad. Los certificados de profesionalidad son instrumentos que sirven para acreditar al alumno como que tiene la capacidad de trabajar en una especialidad determinada. El taller de empleo que se está desarrollando en Ribarroja se denomina Acondicionamiento del Barranco de los Moros. Este taller de empleo consta de dos especialidades, una es albañilería y la otra jardinería. Y cada una de estas especialidades tiene 10 alumnos. Estos cursos también tienen una xicoteta remuneración económica a los alumnos. I, a banda d'aixòs 20 alumnes que vos comentava, també tenim un equip directiu de 5 persones, totes han sigut elegides des de les bases del CERVEF, eren parats de llarga durada i crec que va ser algo molt important per a aquestes persones, aquests 20 alumnes, l'equip directiu i sobretot per al poble de Ribarroja, perquè van actuar en el barranc dels Moros, on estem ara, en un projecte jo crec que molt xulo, que va quedar molt guapo quan estigui acabat, i va ser l'antesala del proper taller d'ocupació que hem sol·licitat per a aquest any 2017, que més o menys va tindre les mateixes característiques del que estem, i ens va permetre continuar en les actuacions en aquest barranc dels Moros per a canviar-li un poc la cara i fer-lo molt més accessible, bonico, i perquè els veïns i veïnes de Ribarroja puguen gaudir d'aquest entorn privilegiat. El viernes pasado estuve con el arquitecto, con el arqueólogo, viendo también el plan director de todo el barranco para que esta actuación que estamos haciendo aquí no sea tan solo el ajardinamiento de una zona verde, sino que sea algo más. Queremos recuperar un corredor biológico y de hecho, en ese sentido, nos han reconocido el proyecto en publicaciones como la que tengo en la mano, Desarrollo Local Sostenible y Yacimiento de Empleo Verde, con la finalidad de, como decía anteriormente, plantear dos cuestiones. Recuperar este enclave natural, aunque parezca antropizado, es un barranco, como corredor biológico, y a la vez también lo que estaríamos haciendo de alguna manera es poder potenciar su uso y disfrute desde un ámbito lúdico y desde un ámbito de que las personas puedan estar disfrutando de un área que hasta ahora estaba a las espaldas de todos los que vivían aquí. Por ello, lo que estoy haciendo desde el Departamento de Paisaje es asesorar en la cuestión de las especies que se podrían trabajar, y con ello lo que vamos a plantear es un arboretum para reconocer las especies que tenemos en los bosques valencianos, una pradería con mezcla mediterránea para impulsar precisamente esas actividades de carácter lúdico y, a su vez, recuperar el bosque de ribera para conectar de la forma más adecuada con el Parque Natural del Turia. El objeto de actuación del taller de empleo es el Barranc dels Moros. En él se van a instalar diferentes zonas verdes de uso público y, además, van a rehabilitar algunas zonas con piedras de mampostería. Se van a rehabilitar antiguas zonas de cultivo y van a crear zonas verdes intercomunicadas entre sí. A banda, també hem sol·licitat per aquest any 2017 un altre taller, més o menys com el que vos estava comentant, però que la Conselleria d'Economia ha denominat el projecte Avalem. I és un taller d'ocupació que es diu Avalem Jovens, que va estar dissenyat
per a persones entre 16 i 24 anys, també va ser per a un any, l'hem demanat en la especialitat de jardineria i pensem que també és un col·lectiu molt, molt delicat en el tema de la desocupació, gent jove, i ara dir-vos que s'estareu preguntant per què soles jardineria i albañileria, pues molt fàcil. Hem tingut que adequar les instal·lacions, ha sigut un treball molt, molt important, molt laboriós per part de la regidoria d'ocupació, perquè a partir d'enguany, del 2016, que és aquest taller que, estem, que tenim ací darrere, la conselleria ens demanava o ens exigia que tinguem les aules adequades per a fer aquest tipus de formació. Hem sigut uns dels poquets ajuntaments de la comarca del Camp de Túria en obtindre aquests tallers perquè era condició sine qua non, no podíem obtindre aquesta subvenció si no teníem les aules adequades. Hem aconseguit adequar les aules per a la modalitat de jardineria i d'albañileria. Estem treballant per a adequar altre tipus d'aules per a poder demanar més cursos i més tallers d'ocupació, perquè creguem, des de la regidoria d'ocupació, creguem que la part formativa és quasi tan important o és la més important en la creació d'ocupació. La directora del proyecto es Ana Teresi, es la arquitecta, y nosotros lo que estamos haciendo es coordinar todos estos trabajos. Además, veréis que hay algunos sitios paisajísticos de primer orden, como es el Pino Canario, y estamos pensando de manera integral en la recuperación de este barranco. Por ello, lo que hemos hecho en una primera instancia, cuando estuvimos con el alumnado, es precisamente que vieran que no estábamos solo en una zona verde acotada, sino que formaba parte de un territorio, en este sentido, de un territorio, de una ecorruta biosaludable, que es la que queremos potenciar a través de este tipo de proyectos. Sin nada más, pues decir que lo que queremos es que el alumnado, más allá de que sepa plantar o jardinar una zona, se sensibilice precisamente con aquello que tiene realmente valor, que es la planta, la flora propia de este pueblo y la flora valenciana propia del Mediterráneo. La regidoria d'Ocupació i Foment Econòmic està realitzant durant aquests anys distintes polítiques d'ocupació, el que ha aconseguit baixar la xifra de l'atur en el nostre municipi. La desocupació en Riba-roja se situa en la xifra més baixa dels últims 9 anys gràcies a l'activació econòmica, a les empreses i a les polítiques d'ocupació de l'Ajuntament. L'Agència de Desenvolupament Local de Riba-roja de Túria continua treballant per a generar oportunitats laborals entre les persones desocupades. Els veïns del municipi realitzen un balanç positiu entorn a l'ocupació. S'està fomentant l'empleo per als joves en Riba-roja, perquè jo fa un any acabi de treballar, acabi d'estudiar, i ara estic treballant, i la veritat és que se nota molt a l'hora dels joves, perquè el primer que te demanen és experiència, i si no la tens, pues, com a que te tiren pa carrere. Entonces és una oportunitat que te donen el poder anar ensenyant perquè tu puguis anar agafant experiència. El sector juvenil está siendo favorecido a la hora de trabajar, se están creando puestos de trabajo, la gente también está más motivada y pienso que esto también puede tirar para adelante a la hora de la gente, que les sirva a la hora de estudiar, trabajar y seguir para adelante. Una bona notícia, i així sí que hem notat que n'hi ha més demanda de persones per a treballar, tant en el Servef com en el portal d'ocupació d'ací de l'Ajuntament. Entonces jo pense que, bueno, que clar, això sempre és benvingut. La desocupació en Riba-roja se situa en la xifra més baixa dels últims 9 anys gràcies a l'activació econòmica, a les empreses i a les polítiques d'ocupació de l'Ajuntament. L'Agència de Desenvolupament Local de Riba-roja de Túria continua treballant per a generar oportunitats laborals entre les persones desocupades. Els veïns del municipi realitzen un balanç positiu entorn a l'ocupació. En l'any 2017 s'han realitzat nombroses actuacions de formació en l'ADL.
Un total de 602 persones han sigut formades gratuïtament en 22 cursos sobre competències per a l'ocupació. 30 persones han sigut contractades en tallers d'ocupació per mitjà de la modalitat de contracte per a la formació. A més, 20 joves amb titulació acadèmica han sigut contractats per l'Ajuntament per mitjà d'un contracte en pràctiques en el programa Avalem Joves i uns altres 20 joves sense titulació acadèmica han sigut contractats per l'Ajuntament per a reciclar-los professionalment en diferents perfils en el programa Avalem Joves. Des de l'ADL estem treballant en diversos projectes d'ocupació a través de subvencions que hem rebut per banda del SERVEF. En total, actualment hi ha 105 persones treballant en l'Ajuntament a través de subvencions, com ja t'he dit, en diferents projectes. Tallers d'ocupació, tant per a majors de 30 anys com per a menors de 30 anys, per a pares de llarga duració, joves en titulació acadèmica i joves sense titulació acadèmica per a formar-los en un perfil i que isquen i se reciclen. Tot això, a més, estem treballant en demanar encara més subvencions per a disminuir la tassa de desocupació. I hem rebut actualment un nou taller d'ocupació per a menors de 30 anys, que també la intenció que se pretén és revitalitzar les zones de jardineria del municipi. Actualment la tassa de desocupació de Riba-roja es situa en nivells semblants de fa 10 anys i més d'11 punts per davall de l'any 2013, que es va situar en la xifra més alta de desocupació amb un 27,50%. A més, actualment se situa per davall de la d'Espanya, Comunitat Valenciana i València. La regidoria d'ocupació de l'Ajuntament de Riba-roja continua treballant amb les diferents agrupacions empresarials del municipi, així com els agents socials, units a través d'un pacte territorial per l'ocupació per a millorar l'ocupabilitat laboral dels veïns de Riba-roja. La regidoria d'ocupació i foment econòmic de l'Ajuntament de Riba-roja de Túria està realitzant durant aquests últims anys distintes polítiques d'ocupació, el que ha aconseguit baixar la xifra de l'atur durant aquests últims anys en el nostre municipi. Rafa, conta-nos, perquè així ho esteu aconseguint, no? Ho heu fet això possible. Evidentment, les xifres són les que són, estan ahí, tot el món les pot veure. Nosaltres el que sí que tenim clar és que no podíem... per a nosaltres era, no podíem consentir, i per a nosaltres era una, pues no sé, era molt difícil comprendre que un poble en més de 800 empreses tinguera una tasa de desocupació que en alguns moments ha arribat fins al 27, més del 27%. Això en el nostre cap no entrava. Creiem que les polítiques que s'estaven desenvolupant en el tema de l'ocupació no eren les correctes, i al llarg d'aquesta legislatura, pues, les polítiques que hem pres des de l'equip de govern i sobretot en l'àrea d'ocupació estan donant-nos la raó de que abans no se feia tan bé com diuen, i ara també les polítiques que s'estan fent i totes les accions ens han portat a tindre una de les tasses d'atur més baixes dels últims 10 anys. En concret, nosaltres ara estem en 1.532 aturats. És una xifra molt pareguda a la de març del 2009 o 2008, més o menys. De l'última dècada, la tassa més baixa. Evidentment estem contents, però no estem satisfets, perquè creguem que Riba-roja pot arribar a ple no empleo, i això és la nostra meta. No sé si ho aconseguirem, possiblement en aquesta legislatura, el que queda ja no és prou de temps per a poder-ho aconseguir, però pense que si la gent creu que ho estem fent bé i torna a confiar en nosaltres, jo sí que estic segur que des de la regidoria d'ocupació i les ganes que tenim i les idees que portem endavant, crec que Riba-roja pot arribar a tindre pleno empleo. I això no és més que, bueno, pues que invertir.
Perquè, Rafa, des de l'esta regidoria també se contrata gent del programa Tabalem, del programa del taller d'ocupació que tenim també, i a banda també se realitzen cursos de formació on la gent contínuament està formant-se, aprenent per poder en un futur treballar, no? Sí, no, a veure, la gent que té molt clar que totes les accions que s'han desenvolupat des de l'àrea d'ocupació han sigut encaminades a rebaixar la tasa d'atur. Hem incidit en la formació perquè és cert que durant aquests anys on la gent pues, rulava amb molts diners, on teníem una bombolla immobiliària que feia que la gent pues, en teoria estiguera ocupada i guanyara molts diners, pues no se han tingut en compte ni accions ni formacions. I nosaltres això és el que hem fet. Com? Molt senzill. Hem arribat, hem parlat en tots els empresaris o en quasi tots els empresaris de les zones industrials. Hem de recordar que tenim 7 polígonos industrials, ja vos dic, més de 800 empreses. Hem parlat amb ells, a veure quines necessitats tenien, en quins perfils necessitaven gent. Evidentment, com dia, la crisi ha fet que molta gent que estava treballant en la construcció s'ha quedat sense empleo, sense ocupació, i arriben en una edat on no s'han format en altres especialitats i en altres perfils i, clar, no troben faena. Nosaltres el que hem fet ha sigut adaptar la formació que fem als nostres aturats en els perfils que ens estan demanant les empreses. És tan senzill com casar l'oferta en la demanda. No té més secret, però n'hi ha que treballar-ho, n'hi ha que invertir, i parlant d'invertir, és a dir que en els últims 10 anys, en el millor any de l'anterior equip de govern del Partit Popular, on el millor any la inversió ha sigut en ocupació al voltant de 9.000-6.000 euros, nosaltres en l'any passat, en el 2017, vàrem invertir més d'1.700.000 euros, molt més. O sigui, que estem parlant de que hem doblat la inversió que feu el Partit Popular en el millor dels seus anys. Això també implica les ganes i la voluntat que ha tingut aquest equip de govern i aquesta regidoria en concret en invertir per a que la gent trobi feina. Això ens ha permet baixar la tasa d'atur de vora 2.100 desocupats que teníem en el 2015 quan entrarem a 1.532. Estem parlant d'una reducció considerable. Que ja torne a repetir, estem contents però no estem satisfets. L'Ajuntament de Riba-roja de Túria va acollir unes jornades organitzades per la Mancomunitat Camp de Túria en col·laboració de FPVAL, on es va comptar amb la presència d'empresaris dels polígons industrials del terme municipal per a debatre sobre la nova llei d'àrees industrials que està duent a terme la Generalitat Valenciana. La Mancomunitat Camp de Túria, junt amb la col·laboració de l'Ajuntament de Riba-roja de Túria i la Federació de Polígons Empresarials de la Comunitat Valenciana, van organitzar una jornada en la que es va debatir per primera vegada sobre reptes dels polígons industrials davant la nova llei d'àrees industrials que està portant a cap la Generalitat Valenciana. Es una ley pionera, es la primera comunidad autónoma que se atreve a aprobar una ley de estas características que tiene por finalidad mejorar los espacios industriales, mejorar la calidad de los polígonos y las áreas donde se ubica nuestra actividad económica, las empresas y la industria fundamentalmente, y es una ley que pretende mejorar la competitividad de la industria en nuestra comunidad. L'alcalde de Riba-roja de Túria, Robert Raga, va ser l'encarregat d'inaugurar esta novedosa jornada, on diversos ponents també van reflexionar front a la necessitat de millorar l'estat actual en el que es troben els polígons industrials de tota la comarca, amb l'objectiu d'impulsar l'activitat econòmica i l'equilibri territorial. Se trata de parlar de l'avantprojecte de llei que està a les Corts
que va a parlar de com funcionem a partir d'ara en les àrees industrials, en els polígons. És un projecte pioner a l'estat espanyol. Jo crec que posa en valor que les àrees industrials hi ha que cuidar-les, hi ha que mimar-les, que és on es genera l'economia real, i per tant, en aquest sentit, Riba-roja, que és una àrea logística molt potent a nivell de l'estat espanyol i també de la comarca Camp de Túria, pues està posicionant-se per a estar a l'avantguàrdia d'aquesta nova llei que eixirà en breu i que situarà, com he dit abans, a la relació entre els empresaris i els ajuntaments per a confeccionar noves àrees industrials i bons polígons per a poder fer empleo. Esta llei pretén cobrir la llaguna legislativa existent amb l'objectiu de millorar la qualitat i la gestió del sòl industrial a través d'entitats que intensificaran la col·laboració entre els empresaris afectats i els ajuntaments. Per tant, es tracta d'una regulació que dotarà a la indústria de les infraestructures i els servicis necessaris, així com fer que els polígons del territori siguin encara més competents. La cuestión es que las áreas industriales son actualmente el último barrio de cada municipio. Esto es, no se cuidan lo suficiente y acaban siendo un lastre en cuanto a la competitividad de las empresas. Por lo tanto, es muy positivo que se pongan en marcha este tipo de actuaciones para una gestión mucho mejor y mucho más de calidad de las áreas industriales, pues que mejore pues eso, la competitividad de las empresas, la dignidad de los hombres y mujeres que van a trabajar a las áreas industriales y que los espacios de los parques empresariales sean pues sitios que estén cuidados, que estén limpios, que se mantengan, que sean seguros, que no se inunden cuando llueva, que el alumbrado funcione, etcétera, etcétera. Esta ley lo que va a establecer es que se agrupen mucho mejor las empresas de cada parque industrial para una gestión mucho más adecuada y sobre todo con una colaboración público-privada con los ayuntamientos. También establece una clasificación de las áreas industriales, o sea, una especie de banderas azules en las cuales los polígonos se van a clasificar en función de los servicios que ellos tengan. También se establece el mapa del suelo industrial y también se establece una serie de ayudas anuales para la mejora de las áreas industriales. El projecte de llei Gestió, Modernització i Promoció de les Àrees Industrials de la Comunitat Valenciana pretén ser un instrument útil per a la solució de problemes com l'existència a Espanya d'una normativa específica que regule la gestió d'estes, el manteniment insuficient dels polígons industrials per part dels ajuntaments i, finalment, la inexistència d'una figura jurídica que permeta aglutinar eficientment els esforços de les empreses interessades a millorar els polígons o a assumir les funcions de l'ajuntament. Riba es uno de los polígonos más importantes de Valencia. Estamos en el eje entre la A3 y la A7, una ubicación enviable, con lo cual vamos, es increíble las oportunidades que ofrecen a las nuevas empresas como punto de ubicación. L'Ajuntament de Riba-roja celebrarà el pròxim 12 d'abril el primer fòrum logístic que comptarà amb la presència de diferents representants de les àrees industrials més importants de tota Espanya per a plantejar la creació d'un eix logístic que connecte les 6 zones Antequera, Mondragón, Mérida, Martorell i Riba-roja de Túria. Fins ací l'espai informatiu 7 dies notícies de la setmana. Nosaltres ens acomiadem fins al pròxim dijous amb les imatges de l'encuentro de la Setmana Santa. Adeu! Viene la crisis.